A la merda es tracta. Acabo d'apretar-li el canell. Em veig reflectit en els seus ulls plens de ràbia quan la deixo anar, em crida que no torni a sa casa. I ell que està a l'atur, presència a l'espectacle, sempre està tranquil però avui també perd la calma. I l'altra amb ansietat ha de baixar a l'andana. Això és la família real que follin el monarca. Oh, no som italians però anem a per la pasta, literal o figurat. Ningú vol passar gana, un pas d'acceptar que no som classe mitjana. La deuda familiar ens ho recorda per vacances. El cagatio cada cop va més estret. Ja hem deixat de resar l'habitació amb el tiet. Es la suava, Déu, només volíem sentir un pet. Ara per aquestes merdes ja no tenim pas temps. Fins als 30 amb la mama, això no són els 90. No duem xandalls fúcsies ni una vida estable. La generació preparada per ser despatxada. Has graduat i no he pagat el diploma encara. Buscant-me la vida a l'estranger, el temps es para. Torno, res canvia, bueno, el Josep es casa. El juny ja ha tornat, tinc salat el bigoti. I quan vaig al parc espero l'interrogatori. Què faràs aquest estiu? Quins plans tens? Vas de vacances currants, estudiaràs després. Què faràs aquest estiu? Quins plans tens? Vas de vacances currants, estudiaràs després. Què faràs aquest estiu? Quins plans tens? Vas de vacances currants, estudiaràs després. I per això m'acolloneix l'estiu. Per això m'acolloneix l'estiu. Res es comparava a la sensació perduda de veure l'agulla del rellotge tocar les 2 l'últim dia de classe, engegar tota la merda i només desitjar que la profe no es passés amb els deures, que el meu pare no m'obligués a dur més sandàlies. I ara a l'estiu odio portar sabates tancades. Ara conto els dies, les hores, els minuts. Ja no m'agrada no saber si avui és diumenge o dilluns. Quan importen els orígens quan estàs a l'atur? Som germans els que vivim on mai faran un free tour. El que parla català, àrab, mandarí o urdú, i l'anglès borratxo que la lia fia fotut. Els Mossos han disparat o és que és Sant Joan? Ja no destriem de la coca els fruits confitats. Fins quan puc ignorar els problemes emigrant als Balcans o a la Xina? Només voldré fer rap, mai he tingut cap pla, perquè confiava en això, l'ajuden del meu tiet. Vaig durar un mes i poc, amb el que vaig guanyar em vaig pagar una gravació, maqueta de 6 cançons que no recordo ni jo. Vaig deixar la uni, vaig tornar després, s'ha acabat el ron a la graduació. Molt bé, i ara què? Només beques de l'Estat? Ja no pots pas aprendre. El Raül venia a Maria per pagar el quatrimestre. L'única manera de ser respectat pels més grans és ser infeliç treballant 8 hores esclavitzat. El sol m'abrasa i m'obliguen a dur pantalons llargs. Les monedes sobrats les repartia amb els de seguretat, i si l'encarregat se'n va assabentar millor. No volia que em renovessin en el fons, perdó, i gràcies tiet, sort que us tinc, però per octubre ja no en tindré ni 5. Mantingut sense rumb fins a la fi. Què faràs aquest estiu? Quins plans tens? Vas de vacances currants, estudiaràs després. Què faràs aquest estiu? Quins plans tens? Vas de vacances currants, estudiaràs després. Què faràs aquest estiu? Quins plans tens? Vas de vacances currants, estudiaràs després. I per això m'acolloneix l'estiu. Per això m'acolloneix l'estiu, yeah. I ara vés-te'n a la platja a fer el programa, tu. Però guai, no? Guai, què cony ha de ser guai? Amb la sorra que se't fica tot arreu, a dintre dels micròfons, a dintre de les sabates, a dintre dels calçotets. Vaya pal a la Un altre platja. estiu que no estic de gira. El mar encara s'hi ofega en famílies. No puc ni pixar, estic bloquejat. Soprano suac esperant els panic attacks. Molta guirixors que vol sexe i alcohol. O això diuen no són dignes ni de trepitjar el port. 5 euros una birra, gentrificació on? Torno a casa i m'han fotut un Airbnb al menjador. Roberto, ho sento però m'alegro en el fons que estiguis igual de perdut a la vida que jo, i que l'Eric amb curro fixa es senti igual, i mon germà també, tot i que ell sigui més gran, perquè fa veure que això no és pas culpa nostra. Culpo al desgraciat que fa preu a les persones, culpo el que ofega a ma mare amb l'hipoteca. Aquesta gent té nom, casa, pares i col·legues, però saber això